I a Eivissa, els Reis d'Orient faran arribada al port d'Eivissa, concretament a Es Martell, a les 6:30. Un total de 7 carrosses reals recorreran els principals carrers de la ciutat fins a arribar al passeig de Vara de Rei, on està previst el final del recorregut a les 8:30 del vespre. El patrimoni d'Eivissa és la temàtica que decora enguany part de les carrosses. L'Ajuntament recomana deixar el cotxe als aparcaments dissuasius de l'entrada de la ciutat a tots aquells que us acosteu per presenciar aquesta cavalcada.